I en futbol, el Mallorca ha fet el darrer entrenament abans del partit de demà contra el Cádiz a Somoix. Vicente Moreno té les baixes dels dos internacionals, Valgent i Merve, l'Endokit, que continuen concentrats amb les seves seleccions. Joan Sastre tampoc no podrà jugar aquesta setmana. El de Porreres just ha trepitjat la gespa per escoltar aquesta xerrada inicial de Vicente Moreno. El lateral no té data de tornada. Pues de momento está sin opciones de poder entrar en el equipo. Es un jugador que se está allargando todo mes del conte y la realidad es que no está entrenando en el equipo desde ya fa pues casi prácticamente dos meses, ¿no? La bona notícia per a Vicente Moreno és la tornada d'Antonio Raillo. El central andalús està del tot recuperat de la grip que el va deixar fora de combat la setmana passada. Yo creo que ha sido Raillo el foco de los procesos gripales que hemos ido pasando unos y otros. Teníamos que haber puesto en cuarentena, lo hemos dejado ahí apartado para que no. Lo intentamos hacer, pero al final somos un equipo muy cariñoso, de mucho contacto y nos pegamos las cosas unos a otros. Davant el Cádiz, el Mallorca va patir l'única derrota de tota la pretemporada. Vicente Moreno està segur que el resultat demà serà positiu. Tinc molta confiança en el equip, en els xavals, i sé que si nosaltres tenim un bon dia, a pesar de tindre un rival fort en front i que per supost que també tindrà moltes coses a dir, jo confio molt en el nostre equip. El tècnic valencià ha regalat una carretada d'elogis als seus jugadors. Moreno va amb aquest grup a la fi del món, si és necessari. Tenemos unos jugadores que siempre ves que quieren, que siempre se entregan al máximo y que a mí personalmente a mí me ganan en el día a día. El tècnic ha rebut avui la visita de qui va ser el seu preparador de porters al Nàstic. Felipe Ortiz no ha perdut detall de la darrera sessió de feina de la setmana.